Si això passa tal i com s'apunta, doncs hi haurà fragmentació, perquè sobretot si la fragmentació comença a les parròquies, en el sentit que hi hagi grups polítics parroquials que ara estan integrats o aixoplugats a dins o a sota del paraigües d'EDA, que decideixen tirar endavant pel seu camí i tornem a etapes de la primera legislatura constitucional, on hi va haver un grup parlamentari que era una agrupació de consellers territorials de parròquies. Si es dona un escenari així, doncs al Consell General hi pot haver una majoria diferent en el sentit de que estigui composada per diverses forces polítiques, no? Però jo crec que tal i com està l'escenari dels uns i dels altres, avui és difícil fer calendaris i dir com aniran les candidatures, ja no dic les eleccions. I a dia d'avui, si les eleccions són demà, nosaltres no ens podem presentar a totes les parròquies i conec unes quantes forces polítiques que tampoc ho poden fer, no? Però a dia d'avui, a partir d'aquí, doncs, socialdemocràcia i progrés, jo estic convençut, i això ho decidirà el seu Consell Nacional, que estarà a les eleccions nacionals, amb quantes parròquies podrà tenir presència i de quina manera s'articularà aquesta presència. Jo avui crec que ningú, ni de socialdemocràcia i progrés, ni de fora de socialdemocràcia i progrés, li pot dir, però més enllà d'EDA, si és que EDA subsisteix i es manté com està, em permeto dir-li que no hi ha cap força política avui a Andorra que pugui dir que farà candidatures a totes les parròquies. I el que li digui, no crec que li digui amb una sinceritat política evident. Una fractura com la que va tenir la nostra família no se solventa amb quatre bones intencions, sinó que hi ha una qüestió de radicalitat en els programes o de centralitat en els programes, i això no, jo crec que si va portar una escissió, difícilment pot portar a una unitat de candidatura el 2015. Però no ho descarto del tot.